Bé, un altre aforisme. Reivindiqueu sempre el vostre dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. Fuster va tindre grans enemics, possiblement alguns d'ells no buscats. L'extrema dreta i el reaccionarisme franquista el van posar en la diana i va patir 2 atemptats en sa casa i volem parlar d'això amb Francesc Bayarri, periodista, investigador, autor del llibre Matar Joan Fuster i altres històries que precisament investiga què va passar en aquest atemptat. Per posar un poc de context, la matinada de l'11 de setembre de 1981 esclaten 2 bombes en la façana de la casa de Joan Fuster. Allà dins es trobava en Joan Fuster acompanyat de 2 escriptors, Jaume Pérez Montaner i Vicent Ventura. Vicent Salvador, la segona. Bé, Bayarri, la famosa bomba. Més enllà dels fets, que ja més o menys els coneixem, allò veritablement alarmant és el fet que mai s'hagin investigat els fets. Bé, moltes gràcies per convidar-me. M'hagin faria preguntes fàcils, que són de l'ofici. Jo no soc un expert en Joan Fuster, soc lector, i que me convida la gent a aquestes coses és precisament per això que ha dit Sergi, d'haver investigat el tema de la bomba. Quan vas començar a investigar-lo, d'això fa pràcticament en 2009, hi havia un primer problema, i és que el mateix Fuster es referia a allò com el petardo que anava a posar. Clar, el petardo pot referir-se a la primera bomba, la de l'any 78, perquè era un artefacte fabricat en pólvora i calçona. Jo sempre dic que amb pólvora i metralla te pots carregar a una persona i a més d'una persona, però estem parlant d'un determinat nivell. En l'any 81 era tot molt diferent, perquè estem parlant de dinamita goma 2 i estem parlant d'una quantitat d'explosiu, en total 3 quilos d'explosiu, que són capaços de carregar-se a tots els que estem així. A banda d'això, hi havia una altra qüestió important, i és que eren 2 artefactes. Un era una bomba trampa que tenia la intenció de fer eixir a Fuster quan explotara per a caçar-lo posteriorment. Això era una cosa que s'utilitzava diferents grups terroristes, tant aquest explosiu, que era l'explosiu que utilitzava, per exemple, ETA en aquell moment. Després ja va canviar a altres tipus d'explosius, però en aquell moment era el que utilitzava. I, per tant, en això, i acaba aquesta primera cosa, hi ha un salt qualitatiu. És a dir, ahir no és enviar-li un senyal a Fuster, no és cap advertiment, sinó que és anar a matar una persona. Aquesta irascibilitat contra Fuster podríem dir que comença en els anys 60, la primera acció així més pública va ser aquella cremada de l'efígie de Joan Fuster en les falles de València, controlades en aquella època les falles pel règim franquista, però evidentment, com bé comentes, se passa aquest salt qualitatiu i centrant-nos en aquesta investigació absent. Bé, investigació sí que va haver, perquè a les víctimes sí que se les va investigar. Sí, la primera cosa que sobta de la documentació que finalment vaig aconseguir dels fets és que allò primer que fa la policia és demanar els antecedents penals de Joan Fuster i de les 2 persones que l'acompanyaven. Jaume Pérez Montaner sí que tenia antecedents penals, perquè era una persona significada i tenia antecedents penals. Però no hi hagué cap investigació ni cap interrogatori, no hi ha detenció, no se va interrogar a cap possible sospitós, sinó simplement als veïns que havien escoltat algunes coses i tal. I sí que se va investigar, per exemple, la Brigada d'Informació de la Policia, que és la responsable de la investigació, per dir-ho d'alguna manera, sí que va investigar les persones que organitzaren actes de solidaritat amb Fuster. Hi hagué a final de setembre una manifestació a Sueca i allí van anar unes 3.000 persones. Això ho sé perquè ho he llegit en l'informe que va fer la policia, perquè entre les 3.000 persones hi havia 2 assistents que eren membres de la Brigada d'Informació i redactaren un informe explicant qui havia acudit, qui havia parlat, qui havia dit,
que apareixen les pancartes, i ja el llenguatge és un llenguatge delirant absolutament, com per exemple, per llevar-li un poquit de tensió a la cosa i fer un poquet de gràcia, ells diuen hi havia gent d'Esquerra Unida que va repartir octavetes contra l'OTAN, i també la Brigada d'Informació Regional, es diu Brigada Regional d'Informació de Catalunya, va elaborar un informe sobre qui a Barcelona estava col·laborant, quan costava el viatge. Recorde que són 1.500 pessetes, ho he posat en el llibre, 1.500 pessetes l'autobús d'anar i tornar i tal, i donen fins i tot el telèfon, en l'informe apareix el telèfon per si algú té tal, vull dir que aquí se va investigar és a les persones que estaven donant suport a Fuster, i mai de la vida es va investigar qui va posar les bombes, i una cosa que a mi me sembla molt important, qui va facilitar els explosius. Aquell atemptat terrorista contra Joan Fuster no és un fet aïllat en la transició valenciana, una transició amb una violència molt important de l'extrema dreta, i allò realment que és més fort, ja no és que la presència que tinguera l'extrema dreta, sinó l'enorme impunitat de les seues accions. La impunitat era absoluta, ni a la bomba de Sánchez Guarner, que també era una bomba important, que l'haguera pogut matar, es va investigar, ni les bombes que rebia la llibreria 3 i 4 i altres moltes llibreries, mai hi hagué un sol detingut, no hi ha un sol detingut, un sol interrogat, no hi ha que acabes detenint algú, fent-li un juí i condenant-lo, no, ningú interrogat. Hi ha bombes contra la universitat, la Universitat de València, precisament la setmana següent a l'homenatge a Fuster, que també, arran de la bomba del 81, la Universitat de València i la Universitat de Barcelona van organitzar homenatges en els Paranims, i en la Universitat de València la setmana següent hi havia una bomba casolana, no era dinamita goma 2, però una bomba que va portar 3 treballadors de la universitat a l'hospital, un d'ells va quedar coix de per vida, és a dir, mai es va interrogar a ningú, no hi ha detindre, interrogar a ningú. Les diligències pràcticament totes han desaparegut. I per lo que dius de la violència, jo vull dir que hi ha una característica específica de la violència a tota la transició, hi ha un relat oficial de transició pacífica i modèlica, a tot l'estat hi hagué violència política. Però al País Valencià hi ha una circumstància peculiar i específica, i és que així es va atentar contra la cultura. En cap lloc, que jo sàpiga, les bombes i els atentats de voler matar gent es varen destinar a carregar-se a un catedràtic de filologia de la Universitat de València, a Joan Fuster, a la gent de les llibreries, i atentar fins i tot contra la pròpia universitat. És a dir, això jo no recorde de la transició en tot el territori que s'acarnissaren tant amb la gent de la cultura. És el famós viva la muerte muera la inteligencia, d'alguna manera, que va tindre un paper molt important. Parlaves de Fuster com a víctima del terrorisme, mai no s'ha reconegut aquesta figura, i segurament un dels motius pels quals Fuster va ser assenyalat per l'extrema dreta va ser per promoure una idea moderna del país, un país democràtic, normalitzat culturalment, i que sacsejava els fonaments d'un estat que sempre s'ha resistit a un canvi pel que fa a la mirada de la qüestió territorial. Tu a Fuster el consideres un polític? No, en absolut. Ara estava comentant Eliseu l'Estatut d'Elx. Jo crec que l'Estatut d'Elx és l'únic document que se pot atribuir el seu impuls, la seva redacció final, perquè no era, jo crec que seua, però un impuls on hi havia un model polític per a aquell moment. Però Fuster, contràriament al que opina altra gent, molt respectablement i tal, jo crec que no era un polític, era un intel·lectual, un pensador, que és cert que en la seva correspondència, en la seva activitat cívica, sí que va promoure molta activitat diguem-ne ideològica, l'intent d'augmentar la consciència nacional valenciana. Això és
una qüestió ideològica política, no? Però per a mi la importància de Fuster és intel·lectual, és a dir, abans diu que en 30 anys caduca un poc qüestions historiogràfiques o polítiques, molt més. És a dir, un Fuster que escrivia en una dictadura on no hi havia noves tecnologies com ara, el tema del canvi climàtic no existia. Tot això, buscar una guia en els escrits de Fuster, a mi, cada un que faci el que vulgui, però jo el que sí que busco una guia i trobaré no d'ací 30 anys, sinó d'ací 500 anys, és el que dia Fuster sobre qüestions de pensament claus que han sigut comunes al llarg de tota la història del pensament. Qüestions com la creació artística, l'autoria, el plagi. Abans heu parlat de la paraula amor. Hi ha una paraula que és plagi, que és una explicació de la seva concepció de lo que és l'autoria, l'originalitat i tal. Ara estava veient ahir lo de corregir i augmentar, això és la cultura, no? Aquesta capacitat, tot això és etern, això sí que és etern, això no caduca com altres qüestions, per exemple, sobretot les polítiques, no? I això és el Fuster que a mi m'interessa. Doncs ens quedem amb aquest Fuster etern. Moltíssimes gràcies, Francesc Bayarri, periodista, per haver-nos atès.